Benvinguts de nou, nois. Oli. Hola. Què tal? Tot bé? Oli, tot bé. Quant de temps? Tot bé. Hòstia, aquest tema és interessant, Crec que creiem, per lo negatiu, que és interessant. Perquè volem parlar de dir no, de la importància de saber que diga no, les banderes vermelles o red flags, que li diuen ara, o, saps, van posar les teves creències i ètica professional, moral, digue-li com vulguis, a clients o a proveïdors o a alumnes no? Ens enfrontem a això també, com a dissenyadors i com a professionals. I no sabem com sopesar, si la pasta és el primer, si... No sé com ho veieu, l'ètica professional, que un dia en parlarem més profundament, però està interessant, perquè la IA també la contempla. Tot. Llavors, abans de res, Òscar, bona tarda. Hola. Alberto, bona tarda. Bona tarda. Miqui, bona tarda. Bona nit. Dani, bona tarda. Bona nit. I jo sóc el que sempre. No sabem quina hora és. Bon dia. Ara mateix? Ara mateix no sabem quina hora és. I més aquí no sabem quina hora Aquí és. sempre és la mateixa hora. No hi ha cap finestra. Això ho va dir Las Vegas de l'Andrés. Vilacant. Sí, Made in Las Vegas. grande. Doncs comencem per el més bàsic, com a autònoms que tu i jo som, Miquel, així, Alberto. No a un client li dieu, li heu dit, com ho dieu, quan li dieu? A veure, sí que és veritat que amb tota l'experiència que tenim, ja veus cada cop més de lluny quan la cosa anirà malament. Sí? Sí. Hòstia, doncs vaig fatal. A veure, a vegades ens equivoquem, a vegades m'equivoco, però tu ja veus clarament... O sigui, vols red flags directament? Sí, i tant. Vols red flags directament? No, ja, el Miquel ja veu la trucada i ja diu... No, però és que a vegades es veu molt. Comencem amb el més flagrant, red flag enorme, com el Bernabéu de gran. Red flagrant. Red flagrant. Red flagrant. Diminutius. Ai. David, quan et diuen Un momentet, o un segonet. No, loguito. un loguito sencillito, fuig corrents. No he sentit, però un loguito no he sentit És que mai. no tengo presupostito. O sigui, quan comencem una Miganita. campanyeta, volem fer una campanyeta, Hòstia, campanyeta. no tinc ni un duro, et donarà molts problemes, fuig corrents. No li dediquis gaire Ja temps. està, la primera la deixo sobre la taula, en tinc més, però seguiu. Vale, seguiu. Per què collons no havia vist mai això? Fora diminutiu. un loguito. És treure la importància a la teva feina quan tu parlant en diminutiu. Sí, Clar. sí, perquè no, és una cosa... Ja t'està dient ràpida, que d'entrada senzilla, no vol pagar. D'entrada no vol no pagar. valdrà molt, no? Jo Un loguito me no imagino valdrà a un mucho. lampista. No, es el lavabito. No. Le tienes que hacer una reformita. Sí. No tengo un duro, pero vente y me Un arreglas. campo nuevito, el Camp Nou, pequeñito, Sí. fácil, sencillito. Llavors tu també has fet... Els veus venir? Sí. Ja, sí. Alguns més que d'altres, Vale. perquè al final sempre pillem catxo per alguna banda, jo penso. Sí. Clar, tant a tema de formació, potser no és clientela, però si són alumnat, que ja te'ls veus venir, També, el també. que li has de dir no, o quin punt és el de dir, vale, a partir d'aquí no passo, però també sempre tens l'esperança aquella de dir, va, li donaré una oportunitat a vegades, i sempre acabes dient, va, què? Sí, nunca, mai t'has equivocat. Sí, Sí, t'equivoques. i tant, No, però em i refereixo tant. que a vegades tu penses, sembla que anirà, va, vinga, donem-li una oportunitat, i penses, no li havia d'haver donat. No. No, però jo sobretot els red flags o les Banderes aquí no vermelles. passo, és sobretot en tema d'actitud. A mi és una cosa que em mata molt. És a dir, També. si vens a buscar-me és perquè penses que jo sóc un valor afegit al teu negoci. Si em vens a tractar com si fos un qualsevol, de qualsevol manera, pensant que sóc el teu treballador i que em pots denigrar, el mateix que qualsevol altra feina, o si fos assalariat com el Dani, qualsevol, aquí és on tinc el red flag. És a dir, la meva feina et pot agradar o no, però el que no pots fer és pensar-te que sóc el que no sóc o tractar-me de la manera que a mi no m'agrada tractar ningú. Per tant, ja no només el com tracten la teva feina, sinó com et tracten a tu com a persona. Jo vull tenir persones aliades. No vull esdevenir l'esclau de ningú, ni el matxaca de ningú, ni el mindundi de ningú. Teniu diferents red flags, és a dir, econòmic, N'hi d'ambició ha moltes. dolents, no? De diferents... N'hi ha moltíssimes. Van poseu alguns davant de l'altre? És a dir, vale, bon malament free, però paguen bé. Doncs me la como. Home, clar, sempre hi ha alguna cosa que si compensa molt, dius, Vale. ostres, doncs passo per certes coses perquè en el global em sortirà a compte. Que a vegades després t'equivoques, però, Sí. però hi ha moltes de qualsevol tema, de diners, del tracte, no? del poc respecte, no? de tot això que deies. Sí. Després, quan no tenim pressupost, però més endavant sortiran coses... Clar, tot això ja no cola. Ja no cola. Ja no cola, però això és radical. Però tu li dius això allò típic de
Ràpid, barato I bonic. i econòmic. Sí, Ràpid, econòmic Són les 3 B. maco. Bonic, maco, sí. barat i... I ràpid. O ràpid. En aquest cas, I només ràpido. pots triar dues. Les 3 no es poden, les 3 peta. És com, No, però és com vull dir- buscar Google a Google. Pero al del loguito, Bo- yo le sí, diría, barato. muy bien, te voy a hacer un loguito, pero no me des, o si no me digas ni mu. És que ni així, No, ni no? així, Què t'ho dirà? ni Hòstia. així, perquè ja... Jo ho Normalment faig, els pressupostos més baixos, el que d'inici, ja donen problemes, després et demanen més canvis i donen problemes. En canvi, quan confien en tu, el pressupost no te'l discutiran i tot anirà bé. Ja. Perquè confien en tu, és un tema de confiança, un tema d'actitud. No, però en clients així, heu deixat de treballar amb ells o si han tornat, els hi heu tornat a dir que no? O, Hòstia, a mi no... Sí, això és més difícil. O quan però s'ha sí. acabat un projecte dieu amb aquest ja mai més? O... Sí, jo he tancat portes. Sí, Sí, però clar, són extrems. A mi, mira, em va passar amb un estudi d'arquitectura que es van fusionar, van muntar i em van encarregar tota la identitat, la pàgina web, etc. Fas més feina de la que està al pressupost. D'assessorar, t'han de passar, ja sabeu que per fer una web t'han de passar tema de cookies, tema de contingut legal que tu no has de fer. I ho reclames, vas més enllà del que et correspon, vas més enllà d'oferir, de reconsellar, pots anar aquí, pots mirar allà, tal. S'arriba a la data d'entrega i vas avisant. Sense això no pots sortir, no pots sortir. Tenen una data de presentació perquè van a premsa i arriben i reps una trucada i aquell dia t'increpen de que tu ets un puto matxaca. Hòstia. No, és que és la teva puta feina, t'estic pagant per això. Bof. I allò és un red flag i no només és el red flag, sinó que truques al teu conegut perquè aquest era l'altre interlocutor i li truques i li dius que sàpigues que acaba de passar això i li acaba de dir a aquesta persona que amb mi ja m'han vist prou. Abracin ben fort que no em No, veurà no, no. mai més. I és del pal de... Fins i tot em va dir, Això ho diu el si Carlos. vols que quedem, parlem ara, li vaig dir, no, ara no em ve de gust. Dic, més endavant, si vols ja quedarem. I amb aquesta persona, respecte 100%. Amb l'interlocutora, doncs gràcies a aquella persona es carrega la possible relació laboral. Perds una feina? Sí. Però jo crec que al final esdevenir una aliança amb una empresa o una persona d'aquella empresa que em tracta així, No, està clar. Clar, no és que jo m'hagi estat penjant i els tingui abandonats, no, és que li he estat enviant un mail, un altre, regalant informació, enviant missatges, trucant. Això m'ha passat a mi amb més d'una web, que la gent t'encarrega webs i es pensa que tu Entra faràs tot. És tot. saps? Generar els Però no, textos, però clar, pensar una tot. web és un aparador del teu negoci. Jo necessito que em donis El material, contingut, que em donis el contingut, que em donis I ho coses legals. especifiques a l'inici. Clar, Tot això jo m'ho no has de puc donar. contingut no serà puc proporcionat. inventar-m'ho, el producte és teu. Pues, Ara, li m'ha pots, passat més li d'una pots oferir vegada. generar textos optimitzats per SEO i tal, però serà un pressupost a part. però tu- I això ha d'estar al clar. pressupost. Sí, Però però quan això és, ho una dius. web, quan és una webita... La webita. No, i el tema és de, no, doncs surt sense allò. Publica-ho sense allò. I és de, és que no pots. Jo Hi no ha puc. coses que no pots. clar. Entrem a l'ètica, no? Una altra vegada és el de, en aquest punt, el red flag és de jo no publico algo que sé que legalment em pot provocar problemes. Per tant, tu estàs recomanant, aconsellant, redirigint, dient, vés aquí, pregunta-li al teu gestor, busca't una abogada, una advocada, el que sigui. Sí. Però jo sense això no és la teva feina. I clar, és... Tu, Dani, avui aquest capítol no... Sí, no, jo... Tira, home, tira. També s'ha dit que no. Com a treballador d'agència és més complicat perquè dir que no a clients. Tenim molts treballs que són per concurs, llavors costa entrar-hi, però jo sí he de dir que no, que normalment es diu que sí, és quan ja veig que els temps que ens donen són inviables, com sigui... Disculpa, tens la capacitat de decidir si no entra en projecte? És complicat, no, ho sé, però... tinc la capacitat jo de fer la queixa que serà pràcticament impossible Vale. o inviable, després em diuen fes igualment, però jo tinc la capacitat, no em tapen la boca, ho puc dir, La qualitat no serà la mateixa, clar. No, però ja vens aquí, no dient, vale, pots. jo faré el que sigui, presentarem alguna cosa, però no tindré temps per fer alguna cosa xulo o el que sigui. Això és el dia a dia. El que sí que estem trobant últimament, que ja diem a clients directament no, perquè et demanen, m'han passat fa 2 setmanes, no diré noms, però van fer el disseny d'un stand per una marca, van fer un curro que flipes, amb un brief que ens vas donar, després quan van presentar van dir que no tenia res a veure amb el brief que van donar, i és que el brief era una altra cosa, però bueno, era perquè la de màrqueting estava a baixa. I després ens van donar l'oportunitat de fer alguna cosa per activacions de marca a centres comercials, de la marca,
i després de parlar amb ells i comentar-li tot com s'hauria de fer, sense fer encara cap disseny, comentar-li com s'hauria de fer, la problemàtica que hi ha als centres comercials, després diré tot, ens van dir, no, però és igual, no, millor no ho feu perquè ja tenim una altra agència que ens ho fa. Olé. I dir-nos, vale, però podem quedar la setmana que ve i parlem de fer street marketing? I llavors van dir, mira, aquí hi ha alguna cosa que no. Ja està bé. Ja està. Perquè estem corrent, portem 3 setmanes corrent fent coses, perquè ens diuen no, això no m'encaixa perquè no és el que volem, quan ho vam clavar amb el brief que van donar. Després donem informació de com ho fem nosaltres, com demanem permisos, com tot, ja té tota la informació, i després per street marketing volem fer una altra cosa, i els hem dit, mira, Hòstia, està bé això. ho sento. Era una gran cartera o no? Era un client nou, que quan és un client nou, ja, amb els clients que ja els coneixes ja batalles una mica, ¿vale? Però pots dir no a canvis, sobretot quan portes el canvi 25 dius ja, basta. Malament. Basta. Però si no, te'ls cobra, te'ls cobra els canvis, però hi ha vegades que si el client molt conegut o molt històric, vas fent canvis, històries, i hi ha un punt que, bueno, aquests canvis ja te'ls cobro. No li dius que no, això és una mica, però dir que no amb agències és més complicat. Sí, no, ho entenc. Però això que dèiem, el no... Estàvem parlant de que els veus venir i dius no al principi, però quan ja portes un temps amb un client, hi ha confiança, hi ha hagut pressupostos, paga bé... Tot bé, però de sobte dius, hòstia, hi ha alguna cosa que no sé de quina manera. Jo parlo de... Però jo crec que aquí està la confiança, no? També. Si precisament existeix aquesta bona relació, és molt més fàcil. De dir-li. O sigui, a mi m'ha passat fa poc de comentar coses, de dir, jo crec que això no. No perquè no li vulguis fer, o de tracte o de pressupost, sinó perquè igual et demanen alguna cosa i tu penses, tornem a lo de sempre, no? Això no és correcte. O no ho necessites, o no és el moment. I com diu ma mare sempre és, jo t'ho haig de dir, ara tu fes el que vulguis. Sí, llavors tu dius aquest no, i que també és un no, o sigui, no vol dir no fer feina. No vol dir saber dir no a algunes coses, indistintament de que no comporti un problema fer-ho, però dir no és... Inclús que tu deixis de guanyar diners. Per descomptat. O sigui, tornem al capítol de ser honest. I tu vas dir un dia que a vegades et demanen fer coses i penses, és que això no ho necessites. No és veritat, això sí. Llavors és de no t'ho faré. Per què? No és que no vulgui, és que no ho necessites. Jo parlo més eteri, o sigui, a nivell més abstracte ja no és només l'ensenyim a lo professional, de dir coses que et convenen professional, sinó que el feeling amb el client, que canvi. No que canvi, que t'enteris de coses que dius, hòstia, això, el que dèiem abans, sí, off the record. Ideologies... Films personals, vols dir. Fílies personals, és un maltractador de gos... No ho sé, s'ha imaginat. No, que va en contra de la meva... Que si fos una persona no la voldria ni a 20 metres, però, hòstia, és clar, és un client, et paga, i et paga bé, dius, bueno, vale. I llavors estic en una posició, també és veritat, que ja tinc una trajectòria professional, si ja estigués començant, me les menjava totes, però hi ha un moment que dius, hòstia, vale, està molt bé, però el que dèiem, si l'empresa aquesta fos una persona, seria amiga meva? No. Llavors, fins a quin punt, amb l'Alberto Palacios li dèiem, si paga bien, vale, bueno, paga bien, vale, però tu estàs còmode treballant amb aquella persona, ets capaç de dir-li, mira, hasta aquí hemos llegado por esto y por esto. I no sé si s'ha de dir això. Jo plantejo la base de que tothom som circumstancials, no? Que diu el meu bon amic José, i depèn molt del moment en què t'agafi. Jo crec que tothom tenim ideologia, ara quan deia Groucho Marx, no? És mis principios. Correcte, puc tenir uns altres. És a dir, jo tinc uns límits als quals no passo, i fins ara els he pogut respectar. I vaig dir no a això, vaig dir no a una empresa que em va contactar a través d'una altra persona i és, ostres, i comences a gratar per veure qui és aquesta empresa i resulta que és una empresa que té problemes, temes d'ecologisme i temes amb la plantilla, i és de, que la meva marca es vegi vinculada amb aquesta marca, a mi no m'encaixa. Segurament si el meu fill no pogués menjar, clar, ja veuríem. Però no, els tres aquí som autònoms, no tenim treballadors i tal, i no tinc sous que pagar. I ja ens podem permetre entre cometes a dir, vale, dir no a segons què, perquè d'una manera elegant pot ser passar-te un pressupost desorbitat. Però és fàcil. Que cau? Hòstia, fantàstic. Llavors, jo crec que al final, i és un tema com amb la relació amb les persones, o sigui, jo puc tenir un amic que és drogadicte, però si a mi em tracta bé, què passa? No, si és una malaltia, No. Si és bueno, el que em refereixo és... maltractador de dones... Això és una altra història. És a dir, una peculiaritat que dius, no encaixa amb mi. Això és una altra història. Una cosa és que tu vegis que és una persona que
fa coses il·legals i entenem il·legal qualsevol tema. Jo crec que només social... il·legals o és que tu no t'encaixin amb el teu... Bueno, són maltractador, és il·legal, és penable, ser un pedòfil és penable... Ideologies... Però imagina que et ve un partit d'extrema dreta que potser que és il·legal, però hauria de ser il·legal, que jo no comparteixo particularment. Però imagina't què fas, li dius que no perquè no... O li passes un pressupost que dius, me va dir que no, d'una manera legal, no? Home, jo aquí fàcil li dic que no. Directament. Sí. Perquè no... En l'exemple que has posat, d'extrema dreta, No, que tenemos aquí billones para aburrirte. Sí, però jo separaria dos coses. Sí, aquí fàcil. Indistintament de que li diguis que no... Doncs truques. T'ho passaré, t'ho derivaré, tu. És el que dèiem, si estic en una posició de dir, hòstia, m'ho puc permetre o no. Clar, depèn de moltes coses, és veritat. Però és veritat que jo... Però aquest exemple clarament, jo ara et dic això. Ara mateix et dic això. Estem posicionats, no? Sí. Però jo separaria indistintament del dir no, és el que aquesta persona et demana ajuda a que l'extrema dreta guanyi, per tant socialment estic ajudant a fomentar un problema social, o el que aquesta persona m'està demanant, aquesta persona fa tasses, tu no ho saps, t'assabentes un dia i fa tasses, però la seva ideologia en el servei que t'està demanant a tu no implica res, perquè clar, al final en aquest punt també és molt difícil. Jo, per exemple, amb la meva clientela rarament parlem de política. Clar. No, sempre és un tema tabú. Sí. Tu ja pots saber una miqueta més, perquè jo crec que de tota la teva clientela que pugui estar segons quina empresa a partir de cert nivell adquisitiu o econòmic es comprarà més cap a un lloc que cap a un altre. Però clar, quan parles de temes extrems, evidentment no, però ja és extrema dreta o temes socials extrems que tu penses que com a persona que intentes que la societat i sobretot la classe treballadora puguem tenir certes avantatges, no? Però sí que ens respectin els drets, tot allò al final és un no flagrant a tot. Però la diferència és aquesta, no és treballar per un partit o una organització o una cosa d'extrema dreta, sinó que el teu client te n'enteres molt després que és d'extrema dreta, que a mi m'ha passat això de dir, hòstia, i ara què faig? Clar, està a la visió, no, si és bon client, escolta, Picasso era un fill de puta, no? El típic sempre diu... Separar l'obra de la persona. Michael Jackson era un... Bueno, és igual, escolta, però no és el meu client. Maradona un maltractador, no? Seguim. Però que, clar, el meu cas és tan personal que jo sóc la meva empresa, sóc jo, no tinc ningú darrere per pagar, me'n puc permetre de dir que no? I si és que no, com el deixo de trucar, el deixo de tractar, li dic clarament, és que em creen, com es diuen les red flags, perdó. Tots tenim un preu. Et admeten un d'ultradreta, un quilo, una campanya d'un any i tu penses. No ho sé. Tu penses. No ho faràs final. Això em va passar amb una dona molt guapa, i li vaig dir no. Però pel pur plaer de dir però era per tu et penses que diré que sí? No és feina. No, és el meu somni. Era la Ayuso? No, explica, m'interessa. No, sempre la idea de, hosti, tant de bo... Fes-me una campanya. En aquella època, no, en una època quan era solter, m'hagués vingut la dona més espectacular i l'hagués dit no. I el pur plaer de dir no és molt millor que los 5 minutos de aquellos. I llavors amb un client és demostrar-li que... Però és complicat, és una utopia. Dona igual si és qualsevol tipus de treball, si és disseny, el que sigui, li passarà a tothom. Sí, però vull dir, el preu aquest que dius tu, hòstia, fins a quin punt jo em podria permetre dir, mira, és que... Ja, home, si són 10 milions d'euros per un cartell... De primer tu penses, segur, Segur. Sí, després tu analitzes i dius, a veure, tio, què estàs fent? Si no t'ajuda a jubilar 3 generacions teves, no t'ho has de pensar. Un tema a mi moro... Plantejar-t'ho perquè et doni de menjar un any em sembla una broma. Un tema són ideals, vull dir, que tu tens els ideals i el treball que em dones a mi no és fer alguna cosa, que dius, una campanya d'un ideal. El tema polítics perquè no m'és fàcil de parlar. Una campanya d'algo que no té res a veure amb mi i fer-ho per donar-li recolzar aquella campanya i tal, potser si dius que no. Si ell té una ideologia, la que sigui, i et demana uns treballs que no té res a veure amb això, i tu fas que no, tu a tu casa fas el que vulguis, vull dir, dona igual la ideologia que tinguis. Una altra cosa és ja temes il·legals, ja aquí clar, aquí no anem bé, però ideologies o que el tio sigui que et cau com el cul, tu faig un treball que no tingui res a veure amb que m'afecti a mi, amb el que jo penso com a persona, i faig, no passa res, i m'ho pagues. Hi ha blancs o negres, clars, però els grisos
pots més o menys... Bueno, els grisos són els circumstancials. No, Sí. Depèn del moment en el que t'agafi, la persona... Clar, valora- Si tu has parlat, imagina que és un amic de la infància i a data d'avui t'enteres d'això i la vostra relació personal és meravellosa. Si és una persona que simplement pensa així, però clar, centrant-ho molt a la política, és igual. Hi ha empreses com Vicio o hi ha altres empreses com Uber que estan implicades en processos o que saps clarament que hi ha situacions que dius bueno, no estan complint amb la legalitat en molts temes, no? Tenen molts fronts oberts. Si et venen a trucar a la porta ja no és un tema d'ideologia, és un tema de gent que la informació que tu reps és jo vull estar vinculada amb aquesta gent per molt que em paguin. Clar. Insisteixo, és molt avantatjós parlar-ne quan tu tens una clientela que de moment t'ajuda a passar bé els mesos. I és neta. No, no ho sé, perquè tampoc els hi pregunto a qui no, voten, clar, clar, clar. ni si tenen fills que surten a cremar... Amb Israel i amb els grups del tema dels concerts. El que passa amb Israel, amb els grups del tema dels concerts, si deixaven de fer els concerts o no, si el grup israelita... jo crec que és un tema complicat. S'entén que s'hagi d'apoyar la teva causa que creus que has de recolzar, però és un tema molt complicat perquè a vegades crec que es pensem més el que diran que no realment... També, No. Perdona, No. nosaltres com a cadena, que formem part d'una cadena que som clients, nosaltres i proveïdors, també penso al revés, si els nostres proveïdors, d'alguna manera, imagina que ells se n'entenen que no compartim, això que dèiem, jo no comparteixo ideals amb ell i que ell em digués a mi, mira David, hasta aquí hemos llegado porque tus ideas me parecen un churro. Està bé. I diria jo, hòstia, no és just. I clar, em planteja dir-li al meu client això, saps? És a dir, No, però per què no és just? El mateix en l'altre cantó? perquè no és just. Perquè és just que deixin Jo crec que no és just. Jo crec que no és just. O sigui, t'han de criticar pel teu treball, no per les teves... No. és a dir, Jo perquè jo parlo d'ideologia. Ara, una altra cosa és que sigui un cabronazo demanant timings, ajustant-se preus al següent i tal, i que em digui, mira, no treballo més amb tu. Si tu no encaixes, evidentment, ara, ja que estem aquí filosofant sobre extrems, que no és el cas de ningú de nosaltres... Estem parlant de política massa, potser, però és la meva única red Sí, flag. estem en un bucle. Però perquè és més fàcil parlar Però ara, perquè s'entengui. no, però ara et ve una empresa que treballa amb tu i és una empresa sostenible, d'ecologia, i s'entera, extremem-ho, no? Que no recicles bé. I et venen, David, és que ens hem enterat de que això i tu no encaixes dintre el perfil de la nostra empresa. No és injust? Tenen la capacitat de decidir triar en quina empresa, persona treballen. Llavors, no és injust. La paraula no és justícia. No Clar, és és que veritat, no és just o injust. Tens raó. I tampoc és correcte o incorrecte. És que tu no pots valorar-ho. És el que parlem. És Libre mercado. la seva filosofia. No, és la seva filosofia d'empresa triar amb qui treballen i amb qui no. Sí. Totalment. No hi va més enllà. Però bueno, i per redreçar això i canviar-ho ja, perquè si no estem en Jo tinc bucle. un canvi de tema, si voleu. Fot-li. Vale. Seguim amb les red flags de paraules win-win. Home, O sigui, si algú et proposa un win-win, el win-win només serà per ell. sinergies... Per tu serà lose-lose. El doble No falla, win-win. no falla, Sí. no falla. El win-win és per ell. Fuig corrents. No per ella. Sinergies també, paraula que Tens- és... Has de marxar. T'està clavant la boca, Miquel. Tens alguna cosa a dir o no? Col·labos. De què? De què? Pots canviar noms, Col·labos. pots canviar Col·labos, dates, les col·labos pots canviar molen també. projectes. Hòstia, les col·labos. Tens alguna cosa a dir confessa. Li va al confessa aquí salseo, al David. client. Una No, si miqueta tens algun red flag salseig. o... Ah, no, home, vale. no diré noms, n'hi ha molts, però no, tampoc no vull dir noms. no, per però saber, sí. hi ha moltes paraules que estan vetadíssimes. I tu les detectes ja. Sí, cada cop més. Sí, Abans sí. de començar un projecte. Clar, el problema és quan ja És això. està rodat el projecte, però jo estic parlant de quan encara tens temps o és més fàcil dir que no. Hi ha mil maneres de dir que no. I et costa dir més que no? alguns. No. Cada cop menys. Sí, està bé. Sí. També suposo que depèn de l'època o si t'entren molts leads o possibles clients també és més fàcil dir que no. I l'afinitats amb les persones afecta, no, independentment d'ideologies, no és això, sinó que el que és el comercial de turno o el departament de turno és un... Hòstia, no us ho encaixeu, allò també us tira cap enrere o no? No. Sí, bueno, quan la persona interlocutora que tens davant no t'aporta o ja genera un bloqueig, al final fa que la situació no sigui còmoda o que no sigui tot lo fluida que podria ser. I espereu que us fetin fora? O sigui, feu jo, que a vegades he fet algun ghosting de dir, bueno, jo... És una manera. O dieu, mira, anem a parlar seriosament, no vull parlar... No sé com, és que no sé com plantejar-ho, perquè
sé que em vindrà algun cop i cada cop el meu caràcter s'està fent més que me la sua tot i algun dia ho diré, però vull dir-ho bé. I llavors és com, necessito un coach o una cosa que em digui tio, tranquil. Pregúntale a la IA. Aquí veureu Però un dona-li vincle. tota la informació prèvia, Poca broma, Com acabem li, sempre. com li dic que no a aquest Com que li dic que no al client? Li hauries de donar informació i context. O sigui, us i estic segur que et demanant- donarà respostes i recursos. No. Els meus col·legues, amics, humans, i m'heu de dir... No, però ens hauries... Potser no som humans, David. No li diguis a Començo a ChatGPT, pensar-ho. passa'ns la informació a nosaltres amb tot l'històric de la situació, com per entendre d'on ve, qui és, com ha arribat, com n'ha arribat, quina és la problemàtica, com per poder-te dir que algú que et conegui a tu i que pugui conèixer la situació. És que si no, t'has Clar, de sempre, sí, és no? com- Fes-me un logo, ja, Però però sense vamos. encàrrec no encertaré, Sí, no? tu li Serà passes bonic o al- lleig, al- però no funcionarà mai. Li dic al xat GPT? No, a la penya GPT. Clar, ens ho preguntes Hem de i ja crear una està. Clar, IA clar, nostra una pròpia, paral·lela. eh? La nostra intel·ligència... no sé. Sí, sí, no, per Aquí és vosaltres. Vosaltres sou el meu xat GPT. Quan parlo a vegades al grup va dir, hòstia, aquests no em respondran. Però clar, si m'he d'esperar que li respongueu És a molt l'altre... ràpid. No. És molt ràpid. I ja que estem pregunta, perquè estem parlant de quan diem no a clientela, però proveïdors i proveïdores, Clar. dieu no en algun moment? O red flag? O heu deixat de treballar amb alguna empresa per motiu que sigui? Bueno, dir que no, però en lloc d'anar a buscar aquesta, que saps que la lia per lo que sigui, ja vas a buscar Clar, l'altra directament. deixes- És molt més fàcil, jo crec. Deixa- Perquè Deixa el de client ve treballar. a tu, però tu vas al proveïdor. Mhm. És més fàcil deixar d'anar a aquest proveïdor. Correcte. Però i quan Però et sí, truquen sí, a vegades ha preguntant-te passat, perquè clar. passes feina i dius, ei, Miqui, fa temps que no... Sentiment de culpa teniu per això? Ja o te no? llamaremos. De deixar de treballar amb algú que... Jo crec que depèn de la situació. Si és perquè, m'ho invento, tenen molta feina i amb aquella empresa o amb aquella persona no pots donar-li el cop de mà que necessita, sí que pots tenir sensació de culpa. Quan és amb algú al que no vols treballar és al contrari. És una sensació de plaer, no? de fins i tot que quan et preguntes és de, pues no, impossible, i quan penyes és de, Buah, vull dormir de puta mare. que bé, Va l'esquivada. que bé, perquè va l'esquivada o marrón esquivat o el típic que et diu, no? El que diu Miqui, hòstia, és que corrent 4 hores al matí, tio, et treus 100 euros. Yeah. És que són 100 pavos nets, que et treus en un matí. I pim-pam, que tu això... Clar, també la diferenciació entre un client tòxic o un client que no encaixeu. Que Clar. té a veure amb això, amb la percepció teva, suposo, de dir bueno, que ets tòxic perquè m'estàs ofegant o simplement és perquè no ens entenem. I aquí és com... Ja. Què fem? Què fem? O és dia a dia, jo sóc autònom, no veig a ningú i com a mínim tinc aquest marrón. Quan la gent em parla que té companys de feina, que són un rotllo, i dic, hosti, quina sort que tinc, però tinc alguns clients que poden, bueno, no dic donar-me la llauna, però me l'he de menjar. O sigui, no vull que tothom sigui perfecte com jo vull que sigui, però no sé fins a quin punt sé definir o sé detectar la toxicitat en un client. No ho sé, vosaltres ho sabeu. Més enllà del logotipo i el logotito i el no sé què, sinó que, hòstia, no, Bueno, m'està... Al final crec que és una mica de sentit comú teu o d'experiència teva, no? O sigui, Ja comencem. sí, no, Sí, no sí, sé. al final. No tens tampoc sentit Se comú. m'està acabant. Tampoc. A mi se m'està acabant. O no l'he tingut mai. Clar, no sé. No ho sabeu. Sí que el tens, o sigui, tothom el té. Clar. I cada cop més perquè tens més experiència. Si El que t'has jo trobat tinc és- 15 vegades amb algú, El que- ja ho detectaràs a la setzena. Tinc més edat, això sí que és veritat. Sí, jo però, també, jo també. però no sé si cap a bé o cap a malament. Cap a bé, segur. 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 Bueno, si estem vius... Ànims. Escalf. Bueno, L'únic aquest l'únic tema- projecte de futur segur que tenim és la mort. La Ah, resta sí. és tot gaudir. Hòstia, últimament estic veient documentals... I si li pot dir no, també a la... No, home, no. El què? Se li pot dir no? Sí, Sí. tu pots dir-li que no. Ara, una altra cosa és el que faci, no? Clar. Per poder... Aquesta continuarà trucant a la porta algun dia. Bueno, no sé si m'ha quedat molt clar, però ja ho consultaré al xat GPT i La penya GPT. la penya Sí, GPT. la penya GPT. Doncs res, Fora nois, micros. un plaer com sempre i a vosaltres, gràcies per estar allà i a la propera, doncs no sé de què parlarem, però parlarem. Parlarem. De més coses. Segur. Vinga, nois. Vinga. Visca la penya. Vinga. Adéu. Adéu, adéu. Que la penya... Visca!